Que els nostres pobles tenen que oferir és tota la seva riquesa cultural i tradicional, i que aquesta riquesa cultural i tradicional també genera estímuls per a l'economia local, per a l'atractiu turístic, i la Diputació per això vol estar ahí i a través d'aquest espectacle també reforçar aquestes tradicions com a també un element que sigui positiu de cara a aquest atractiu i més ara en aquestes èpoques d'estiu que ens venen.